Jo ara m'estava recordant d'un amic que em va dir, quan jo em vaig presentar a les eleccions, que el que tenia que fer un dia és vindre ací, pujar a la trona i dir quan se van a cansar vostès de furtar. Això és el que em deia el meu amic que jo tenia que dir. I en aquests moments, no a vostè, quan jo llisc aquestes coses, és el que m'han tingut ganes de dir. Quan se van a cansar de furtar? Perquè això, per a la gent, és furtar. És xuplar del pot. És aprofitar el disposar de recursos públics per a subvencionar-se els taxis al gimnàs. És dinaroig, és soparoig. Ja saben que no sols passa així, que l'altre dia van veure notícies sobre la Diputació de València i encara n'eixiran més. Però és que això, de veres, és indecent. I jo crec que hi ha molta gent de molt poca vergonya. Molta gent amb molt poca vergonya. Per tant, jo l'únic que li pregunto és si davant d'això es pot fer alguna cosa. Perquè responsabilitats polítiques evidentment no s'han assumit. El senyor al que li pagàvem els viatges a veure el papa, avui en dia és el president de les Corts. Clar que no ha assumit les responsabilitats polítiques, ha sigut premiat. Davant d'aquestes indecències, i segurament són qüestions menors econòmicament, però és una qüestió de moral personal. Quan se van a cansar de furtar, de veres? Quan?